Bon dia. En aquest vídeo el que farem és aprendre a mesurar l'error que cometem a l'hora de fer una aproximació. Com hem vist en el vídeo anterior, quan treballem amb expressions decimals llargues, nosaltres aquestes expressions les podem aproximar a una certa quantitat. I vam veure que ho podíem fer fent truncament o fent arrodoniment. Llavors, quan nosaltres fem això, estem cometent un error. I aquest error es pot mesurar. Llavors, avui aprendrem dues fórmules per mesurar aquest error, que és l'error absolut i l'error relatiu, i aprendrem què vol dir aquesta mesura. En primer lloc, recordem, si nosaltres volem, per exemple, aproximar l'arrel de 2, què sabem de l'arrel de 2? Sabem que l'arrel de 2 és un nombre irracional, per tant té infinits decimals no periòdics. Si jo agafo una calculadora i escric arrel de 2, doncs la calculadora em dona un porron de decimals. 1,4142, 1,4142, 13,5, d'acord? 13,5, 6, 2, i això continua. Això és el que ens diu aquesta calculadora, però això és infinit, d'acord? Llavors, a l'hora de treballar, aquesta quantitat, evidentment, no és còmoda. Llavors, això és el que li diem el valor real de l'arrel de 2, tots els infinits decimals que té. Però, quan nosaltres l'aproximem, treballem amb un valor aproximat. Llavors, si nosaltres, per exemple, aproximem aquesta arrel de 2 a les mil·lèsimes, que és aquest 4 d'aquí, recordem que havíem de fer, doncs si aproximem a les mil·lèsimes, hem de mirar la xifra següent, i si aquesta és menor que 5, doncs ens quedem amb el número truncat, 1,414. 1,414. Llavors, estem fent una aproximació. Quin error estem cometent a l'hora de fer aquesta aproximació? Doncs, d'una banda tenim l'error absolut, que el simplificarem així, EA, que es mesura fent la diferència entre el valor real i el valor aproximat. I és una diferència en valor absolut entre aquestes dues ratlles. Què vol dir? Doncs quan nosaltres fem una resta, si aquest valor és més petit que aquest, aquesta resta tindrà resultat negatiu. Ens és indiferent que el resultat sigui negatiu. Aquestes barres el que ens diu és que si el resultat és negatiu, doncs multiplica per menys 1 i me'l donaràs positiu. I si és positiu, doncs el deixes positiu. Per tant, en aquest cas, l'error absolut que estem cometent és el valor real, on podria posar això, però el verdader valor real és arrel de 2, menys el valor aproximat, 1,414. Per tant, per jo agafar tot això, el que necessito és una calculadora i fer arrel de 2 menys 1,414 i la calculadora em diu 2,13, anem a agafar també 3 decimals, 2,135, 2,135, i aquí, no sé si ho arribeu a veure, però diu en petit, per 10 elevat a la menys 4. Per 10 elevat a la menys 4. Això és notació científica. Això què vol dir? Això vol dir que tinc 4 zeros, després del primer una coma, i a partir d'aquí 2, 1, 3, 5. 2, 1, 3, 5. D'acord? Doncs aquest és l'error que estic cometent, l'error absolut. La diferència, això evidentment tindria infinits decimals, perquè això té infinits decimals, però ho deixem aquí. Llavors, de fet, si he agafat fins al 5, hauria d'haver posat un 6, ja que el decimal següent és 5 o més gran. Per tant, anem a fer-ho de forma correcta. Llavors, l'error absolut el que ens diu és quan ens estem allunyant del valor real de forma absoluta, valgui la redundància. En canvi, l'error relatiu és el que ens diu si aquest error que estem cometent és gran o petit. És més important? Sí, però per poder calcular aquest necessitem l'error absolut, ja que l'error relatiu es calcula fent l'error absolut dividit el valor real. I normalment l'indiquem en tant per cent
Per tant, aquesta divisió l'hem de multiplicar per 100. En aquest exemple que estem fent, l'error relatiu seria aquesta xifra d'aquí, 0,00021336, dividit el valor real, l'arrel de 2, multiplicat per 100. Llavors, aquest valor és el que tinc aquí a la calculadora, no l'he esborrat. Si això ho divideixo de l'arrel de 2 i ho multiplico de 100, em diu 0,015%. Considerarem a classe que un error relatiu inferior al 2% és petit, d'acord? Això, evidentment, dependrà de la disciplina. Però aquí d'aquesta manera, mesurarem els errors. Recordem, què vol dir això? Doncs el que hem dit a classe. Si jo estic aproximant la distància entre Vilanova i Cubelles i el meu error absolut és de 10 quilòmetres, doncs evidentment hem fet un error absolut enorme, perquè és més del doble de la distància. Però això no m'ho diu l'error absolut. Això m'ho diu l'error relatiu, que tindrà un percentatge molt alt. En canvi, si jo estic aproximant la distància de la Terra al Sol i el meu error és de 10 quilòmetres, això és una distància molt petita en relació a la distància total que hi ha. Per tant, l'error absolut serà igual, però el relatiu, en aquest segon cas, serà molt més baix. Espero que hagi quedat tot clar.